El sector cultural rep amb molta tristesa i duresa la decisió del govern català de tancar teatres, sales de concert i cinemes, com una mesura inclosa en el confinament perimetral per municipis que busca frenar el contagi del coronavirus. Reus només fa una setmana que suspenia la Fira del Circ de Catalunya, el Trapezi. Ara s'hi suma la cancel·lació del Memory Maj, el Festival Internacional de Cinema amb Imatge d'Arxiu. Des de l'Ajuntament expliquen que se celebrarà, però de manera telemàtica. Ja teníem, evidentment, treballat un pla B, com hem anat tenint a tot arreu, per tant, era la idea de fer-ho en versió virtual, cap aquí anirem, veurem com avança tot plegat. Vèiem que en termes de mobilitat de joves doncs, podia ser una complicació, sobretot a nivell d'espectadors, i que els centres no ho veiessin clar, i per tant ja havíem virtualitzat la part del Memory Jove, i ja hi havia hagut aquesta possibilitat, aquesta idea de el moment és complicat, anem a virtualitzar-ho. Els teatres de Reus, entre ells el Fortuny, havien d'acollir propostes del cicle Grans Mestres, del Festival Accents o espectacles com la Flauta Màgica. Una programació que ja ve molt tocada, que l'hem ajornat, l'hem tornat a canviar i que ara en aquests moments ja portàvem realitzant i que ara la tornem a ajornar. No? La Flauta Màgica, l'òpera que teníem el dia 10, segurament passarà el dia 17, la Pepa Plana, que és el dia 14, però com acaba el 13 és molt just. En definitiva, el cicle Grans Mestres, el Festival Accents, tot això que teníem ens afecta moltíssim, no? Des del sector cultural recorden que darrere d'un espectacle hi ha tècnics, tramoyistes, electricistes i un llarg etcètera de treballadors que veuen com es queden ara sense feina.